La dislèxia és un trastorn cada cop més conegut, però segons els afectats encara queda molta feina a fer, sobretot a les escoles on diuen falta comprensió cap als nens afectats i on cal treballar per la detecció precoç. L'Adrià és molt espavilat, però li costa aprendre a l'escola. Pateix dislèxia, un trastorn que dificulta la consolidació de la lectura i l'escriptura. Per això va a un centre educatiu on aprèn amb un mètode alternatiu. El que s'ha de fer és molta associació imatge-so, imatge-paraula. Consisteix en lligar cada so, i per això és una via més lenta, i cal detectar-ho en nens petits per evitar problemes a l'escola. Ells encara no tenen la lectoescriptura ben assolida, per tant l'eina no la tenen, i com no la tenen, l'adquisició dels aprenentatges posteriors tampoc funciona. Però el sistema educatiu no està preparat per donar el suport extra que un dislèctic necessita. L'escola fa el que pot, però es tracta de canviar el xip de no vol per no pot. Ara encara sap poc sobre la dislèxia. Per això, molts nens a l'escola són tractats com a ganduls quan no poden fer els deures. Hi ha dues paraules claus en atendre els nens adequadament. Una és normalitzar les dificultats d'aprenentatge i l'altra és l'accessibilitat. Per l'Associació Catalana de Dislèxia, primer cal comprendre el trastorn. Després, tenir professionals que puguin detectar-lo i ajudar. I tot això des de l'escola pública.